O fills de l'illa daurada, o placebo l'ambaixada d'amor, alegria i pau. València que vos espera crida en sa hermosa ribera. Germans, benvinguts siau. L'adorable poesia empunyant el timó guia vostre lleuger paquebot. Per a vindre a nostra platja és impossible que hi hagi en la mar millor pilot. El llorer que vos corona, dret de ciutadans, vos dona en la pàtria d'aus i esmarc, i la musa valenciana la mà vos estén ufana per al vostre desembarc. Tu, cantor d'ànima encesa, a qui tonilla amb belesa i al polsar la citra d'or notes divines li arranques, vent que al cel les fortes branques alça el pi de Formentor. Poetessa somniadora, la que a tots nos enamora perquè del cor hi sabeu. Trobadors d'esperit noble, que davant de vostre poble vives llum de sol porteu. Ciutadans d'honrada vida, mariners que la mar crida, bons pagesos mallorquins, que llaureu amb ells xaladres entre gors plens de baladres i tossals coberts de pins. València a tots vos saluda, vos dona la benvinguda i als seus braços vos atrau. A tots nos honra i agrada la placèvola ambaixada d'amor, alegria i pau.